Hola a tots i benvinguts a la segona sessió de Píndoles Tecnològiques organitzat pel Comú d'en Camp. En aquesta segona sessió tractarem el mesurament de la presència digital. Jo sóc Marina Sánchez i bueno, em presento pels que no vau poder estar a l'altra sessió. Sóc comunicadora i experta en màrqueting digital, grau en comunicació i màster en màrqueting digital, curs de disseny web a web empresa i màster en anàlisi de dades. Tinc 6 anys d'experiència a diferents agències de comunicació i sóc fundadora i propietària de la meva pròpia agència, Pató Agency. A l'índex veurem en primer lloc la introducció, tindrem un glossari com a l'anterior sessió, veurem que l'embut de conversió i uns quants exemples de com tractar tot aquest mesurament. Per què és important fer aquest mesurament? Doncs, bueno, en primer lloc, l'avaluació del rendiment. Mesurar les activitats de màrqueting digital permet avaluar com estan funcionant les campanyes i això proporciona realment si la inversió que estem fent és eficient, s'està optimitzant i és efectiva. L'optimització de recursos, que seria doncs, això el que us estava dient, intentar doncs, amb els recursos que tenim arribar als majors objectius possibles. El retorn de la inversió, veure de tant de X que inverteixo en publicitat, quan se'm retorna gràcies a aquesta acció. I amb quart, la presa de decisions, que gràcies a tota aquesta informació que obtindré gràcies a mesurar, podré prendre decisions encertades de l'estratègia que he de seguir a la meva empresa. També dins d'això està l'optimització de l'experiència del client, tant a la pàgina web com a l'experiència pròpia de la compra segons el negoci. I també gràcies a mesurar podem obtenir aquesta experiència i la competitivitat també entra aquí dins del mesurament perquè gràcies a això podrem ser més competitius i ens podrem adaptar ràpidament a segons la competència el que veiem al que necessita el mercat. Per últim, podrem ajustar canvis i algoritmes i tendències. Gràcies a aquest mesurament, que serà també immediat, podem anar veient constantment quines tendències són les que van canviant i cap a on pot anar. És a dir, hi ha eines de mesurament per veure si una paraula s'està buscant més o un producte s'està buscant més. Llavors, ens prepararem gràcies a aquesta informació per oferir aquest producte. I, per últim, establiment d'objectius realistes. Gràcies a aquesta informació que podrem extreure, doncs en un futur podrem establir objectius realistes amb un creixement, però sempre gràcies a aquestes dades que tinguem podrem veure d'establir aquests objectius més acotats possibles. Llavors, per ensenyar-vos una mica per què és important, al final mesurar és igual a millorar l'optimització del pressupost, saber quin és el canal i què funciona és crucial en una estratègia de màrqueting digital. Per exemple, aquí us poso un exemple. En la mateixa campanya la fem i amb l'objectiu d'aconseguir vendes, la fem invertim 500 euros en xarxes socials, 500 a Diari d'Andorra, 500 a ràdio, 500 a Google Ads. Llavors, el retorn, quin seria? Doncs mira, en aquest cas, doncs per poder mesurar aquesta efectivitat, les xarxes socials anaven a una landing page i aquesta landing page tenim les estadístiques. Doncs hem aconseguit 6.000 visites i 30 vendes. El Diari d'Andorra, doncs ho vam fer amb un QR que està mesurat i parametritzat i a més tenia un descompte. Doncs hem aconseguit 3.000 visites i 3 vendes. A la ràdio doncs tenia un codi descompte personalitzat i gràcies a això hem aconseguit 4.000 visites i 10 vendes. I a Google Ads, doncs, la mateixa landing page que es pot diferenciar si xarxes socials o Google Ads, 5.000 visites i 50 vendes. Què significa això? Doncs que hem aconseguit doncs, un cost per visita diferent a cada canal, un cost per adquisició, és a dir, de la inversió que jo he posat a aquest canal entre les vendes que he aconseguit, quin és el meu cost per adquisició, o sigui, CPA
Per exemple, a xarxes socials aconseguim 16 euros. És a dir, he aconseguit 16 euros, o sigui, he invertit 16 euros per aconseguir la venda. Que això ho calcularem més endavant, perquè també, segons el producte o el negoci, aquests 16 euros ens seran caríssims, insuficients, o al revés, o sigui, serà molt ben, molt bon CPA. El ràtio de conversió entre vendes i visites, això també és bo calcular-ho, és a dir, quanta gent ha entrat a la landing page o a quanta gent al final ha aconseguit vendre. I tot això, mesurant-ho, ho veurem tot molt més clar. Bueno, una altra cosa important per saber com mesurar i establir objectius són les KPI, que són les mesures quantificables que s'utilitzen per avaluar un projecte, el procés o en diferents metes. I també la meva pròpia definició, entrant dins del màrqueting digital, al final són les mètriques específiques que s'utilitzen per avaluar el rendiment de les activitats de màrqueting en línia. Aquestes mètriques són fonamentals per mesurar la sortida de les estratègies i campanyes digitals, permetent, doncs, als professionals del màrqueting prendre decisions informades i ajustar-les segons el que sigui necessari. Per cada canal hi ha diferents KPI a tenir en compte. Això és molt important. Llavors, entrem dins el glossari, que, bueno, en primer lloc tindríem l'alcance, que és el nombre únic d'usuaris o audiència a la qual es pot arribar amb una campanya. Les impressions, que es refereix al nombre total de vegades que un element de contingut, com un anunci o una pàgina web, és mostrat a una audiència en línia. És a dir, a un mateix usuari se li pot mostrar diversos cops aquest anunci. Llavors, podria ser un usuari, però 10 impressions del mateix usuari. Els clics, que és el nombre de vegades que fan clic a l'anunci. La posició, això va referir també al posicionament orgànic, que és la posició en la qual surt la nostra pàgina web dins del motor de cerca. Les conversions, que és quan l'usuari realitza l'acció desitjada, ja sigui fer una compra, omplir un formulari, subscriure's a un servei. Els usuaris que es refereixen a les persones com individus que visiten un lloc web, aplicació o plataforma digital. Els usuaris nous, que seria el mateix que abans, però comptant els 100% nous, o sigui, al final es pot diferenciar entre els nous i els recurrents. Els recurrents és que constantment estan visitant la nostra pàgina web i els nous doncs seria 100% nous. La freqüència, que seria quants cops un usuari específic veu un anunci determinat en una campanya publicitària. Aquí us posaré les fórmules, nombre total d'impressions entre nombre total d'usuaris únics, que aquí doncs, l'ideal seria que no, no una mitja molt alta, és a dir, si et surt una mitja de 10 cops que l'usuari ha vist l'anunci, doncs potser és una mica massa. El percentatge d'interaccions, que és la proporció d'usuaris o audiència que interactuen amb un contingut específic, interaccions entre audiència per 100. El canal d'adquisició, doncs el que hem vist abans, el canal on arriben al lloc web o on vulguem, o a les xarxes socials, que pot ser doncs, directe, URL, orgànic, per posicionament orgànic, paid, que és de pagament, orgànic social, són les xarxes socials, referral, que serien altres webs, i hi ha un assignet que seria sense identificar. El cost per visita és una KPI que mesura el cost que implica atraure una visita a un lloc web com a part d'una campanya, que és el que hem vist anteriorment, i la fórmula cost total de la campanya entre el nombre total de visites generades. El cost per clic indica el cost mitjà que un anunciador paga per cada clic en un anunci, cost total de la campanya entre el nombre total de clics. El cost per adquisició, que mesura el cost mitjà per adquirir un client una conversió, el que hem vist anteriorment també. El cost per lead, que seria el mateix, però no, no anant a venda, sinó anant a lead, que considerem lead omplir un formulari. El cost per 1.000 impressions és una mètrica de publicitat que representa el cost per cada 1.000 impressions, és a dir, quan volem, per exemple, fer imatge de marca i volem aparèixer a molta gent sense un objectiu de conversió o de clic, doncs seria el CPM, que al final és cada 1.000 clics quan m'està costant la campanya. El temps mitjà de duració dins la nostra pàgina web doncs seria entre
el temps total de sessió entre el nombre total de sessions i per veure quant de temps mig està l'usuari a la nostra pàgina web. La taxa de clics, que seria el CTR, és una mesura que mesura el percentatge de clics que rep un anunci en relació al nombre d'impressions, és a dir, al nombre de cops que el veuen els usuaris. El ratio de conversió és el percentatge d'usuaris que realitzen una acció desitjada, com ara una compra o subscripció, en comparació amb el nombre total d'usuaris que han visitat el lloc web. El retorn de la inversió seria una mesura crítica per avaluar l'eficiència de les campanyes i les estratègies en línia. Si el percentatge és major que zero, és que hi ha beneficis. Aquí també us he fet un resum de les mètriques per canal, un petit resum perquè ho tingueu en compte. Al final, Google Analytics posarien els usuaris, les sessions, les visites, la taxa d'interacció, duració mitja sessió, mitja d'interacció per usuari, canal d'adquisició. Aquí també podríem afegir les conversions. El Search Console, que és més fàcil perquè són quatre principals, que són els clics, les impressions, el CTR i la posició. Amb MetaAds, que seria Facebook i Instagram, doncs els clics, les impressions, el CTR, la freqüència amb la que es mostra el nostre anunci, el CPM, si paguem per CPC, si el CPL que aconseguim, les interaccions, els clics en l'enllaç. Facebook i Instagram com a tal, com a perfils, doncs els seguidors, les visites al perfil, el compartir, l'engagement, que vam parlar també a la sessió anterior. Google Ads, doncs, els clics, les impressions, CTR, CPC, totes les mètriques de conversió que hi hagi. El TikTok, doncs, les visites al perfil, interacció i sobretot el percentatge de retenció de visualitzacions que podeu veure en un vídeo. Llavors, aquí entrem en què és un embut de conversió, que al final l'embut de conversió, funnel de conversió en anglès, és una representació visual del procés que segueix un usuari des de la primera interacció amb un lloc web, amb una aplicació, fins a la realització de l'acció desitjada. És a dir, que us poso un exemple, com podria ser doncs, la consciència. L'usuari adquireix coneixement sobre el producte o servei mitjançant publicitat, recerca o altres canals, llavors mostra interès en el producte, llavors visita la pàgina web. La consideració és que està dins la pàgina web l'usuari i compara opcions, aprofundeix en detalls i s'acaba de decidir, llavors l'acció ja s'ha decidit amb aquell producte, pren la decisió de convertir-se en client i compra. I després una part molt important després de la compra, que és la fidelització, que al final és mantenir a aquests usuaris. És important seguir aquest recorregut per saber on es pot millorar el nostre funnel. Què millor que veure un exemple de què vol dir un funnel? Pues, per exemple, si en anuncis de search fico 400 euros, aconsegueixo 133 clics. M'està sortint el clic a 3 euros. Però d'aquests clics aconsegueixo 40 leads. El ratio de conversió és un 30%. El CPL és un 10 euros. Llavors, d'aquí a vendes aconsegueixo 4. El ratio de conversió és un 10%, que seria 40 entre 133 clics i el CPA són 100 euros, que serien 400 euros entre 4 vendes. Llavors, per què ens serveix això? Per veure, ostres, doncs mira, és que em surt molt clar, molt car el clic o el clic per lead, un 30% està bé, eh? Doncs potser el podria millorar fent millores de la pàgina web o entenent què és el que busca exactament a l'usuari i també doncs, millorant el ratio de conversió. Llavors, a reserva web, perquè us feu una idea, doncs, si té tres passos fer aquesta reserva web, doncs, comencen 800 usuaris, del pas 1 al pas 2 ja passen a 80, un 10% al final, doncs, jo què sé, si el pas 1 és veure els preus, i el pas 2 ja és ficar les teves dades, doncs tens un 90% que potser no t'agafa per preu. I el pas 3, d'aquests 80 només t'acaben 3 i el pas 3 és simplement posar les dades de pagament, doncs s'hauria de veure de si és molt difícil ficar aquestes dades de pagament, perquè al final és molt poc. Llavors, aquí ja... Bueno, doncs aquí seria la part de pàgina web que entraria a Google Analytics. Google Analytics és una eina de mesurament
És una plataforma d'anàlisi web de Google que ofereix informació detallada sobre el trànsit i el comportament dels usuaris en llocs web. És una eina essencial per a la gestió efectiva de presència en línia. També aquí aniria molt de la mà, i en aquesta sessió no ho tractarem, però perquè ho tingueu en compte, Google Tag Manager és una altra eina de mesurament que facilita la gestió i l'implementació de tags o etiquetes en lloc web, que aniria complementària amb Google Analytics per aconseguir aquest mesurament dins la pàgina web segons les accions que es fagin. Ara us posaré un vídeo. Ara us el reproduiré. Mesurament de presència digital. Mesurament de presència digital. Mirarem el Google Analytics i com mesurar a la pàgina web. En aquest cas veurem aquesta pàgina web, que és una botiga física que té pàgina web que al final només és per informar dels seus productes i per rebre contactes. Llavors, perquè veieu una mica, doncs, bueno, té aquí el botó de WhatsApp, el botó de mail, després té aquí un vídeo, el contacte, i bueno, diferents pàgines, aquí té les xarxes socials i diferents idiomes. Llavors, ara entraríem a Google Analytics, que ara taparé la pantalla. Espera, que se m'ha colat aquí. Sabia que alguna dada se'm colaria. Aquí, ja està. Pàgina, bueno, Google Analytics de Bear Granel. Bueno, això seria la part d'administració de Google Analytics. Ara és Google Analytics 4, des de fa ja uns mesos, i bueno, fa uns anys que està fent aquesta migració cap a Google Analytics 4, i ha canviat molt de forma tècnica i també de forma visual. Llavors, us faré una mica de ruta de què és el que podeu trobar dins d'aquesta eina i què és el que podeu mesurar, perquè us feu una idea. Sí que hi ha opcions avançades quan tens un e-commerce per fins i tot mesurar el total d'ingressos i moltes altres coses, però bueno, perquè tingueu una mica de noció bàsica de què és el que es pot arribar a fer en aquesta eina. Llavors, aquí al costat tenim quatre opcions, que és la pàgina principal, els informes, explorar i publicitat. I a la part que estem, administrar. A la pàgina principal el que trobem és bueno, un resum una mica i també el que ens suggereix Google Analytics d'informes que podem veure i fins i tot en temps real. Llavors, aquestes serien les estadístiques que aquí es poden posar els dies que es volen o fins i tot l'últim any. Aquí sí que, per exemple, mira, sí que es pot personalitzar, però hi ha altres opcions que no estan, que ja veureu on poder aconseguir-les. Bueno, posarem els últims 90 dies i aquí veiem doncs, els usuaris que ha tingut, els usuaris nous, que ja ho hem vist a les mètriques, en el glossari, el número d'eventos que he tingut. Això ho veurem ara una miqueta més endavant, què signifiquen los eventos i les vistes. Això és una mica un resum. Aquí també es pot veure en temps real, que bueno, surto jo, que estic a Andorra, i em surt un visitant, que sóc jo, i perquè veieu que realment és efectiu. Llavors, veus, aquí es fa suggerències personalitzades del que podríeu veure dins d'aquí. Però realment els informes on són és a informes. I aquí ja se us desplega una altra pestanya que seria l'informe panoràmic, que és una mica, un altre cop, una suggerència de gràfics que es pot personalitzar tot el que personalitza l'informe. Tota aquesta pantalla es pot personalitzar i dir, bueno, doncs jo quan vull entrar aquí vull veure diferents altres coses. Després el tempo real, que és el que hem vist, que bueno, hi ha una persona i a més et diu està al desktop, que és en un ordinador de, bueno, un portàtil, i et diu molta audiència, o sigui, molta informació, per exemple, que l'audiència és com de tots els usuaris, si tinguéssim configurats altres audiències, doncs potser ens diria, doncs aquesta persona va comprar fa un mes. Quines pàgines ha estat visitant, que això sí que ho he fet, i quins eventos ha fet. Per avançar una mica i entengueu què són els eventos, aquí administrar
hi ha una part que són els eventos, que és com les accions que un usuari fa dins la pàgina web. Llavors, aquests eventos estan fets predeterminats, però es poden crear nous eventos, com per exemple podria ser pues, contacte a la pàgina web, que hagin parlat per WhatsApp, i això també ho veurem en aquesta sessió. En aquest cas, pues, per defecte, ha fet vídeo completar, per exemple, que té en compte que l'han vist tot el vídeo, perquè sapiguem pues, quantes persones veuen fins al final del vídeo. I llavors aquest evento també ho podem marcar com conversió. Què vol dir com conversió? Que ja ho consideraríem, perdoneu, un evento molt important, que fins i tot pot ser una venda o pot ser un lead, i ho tindrà més en compte en alguns informes per separar-ho. Llavors, tornem aquí a informes i aquí, com veiem, doncs, hi ha suggerències d'informes on podem veure doncs, usuaris nous per canal, on es pot veure doncs, per quin país han vingut, quines pàgines, però aquí, en aquesta part, podem desglosar-ho a adquisició. Doncs, què vol dir adquisició? L'adquisició del tràfic que ha tingut els usuaris. Llavors aquí ja es centra una mica més en això, i adquisició d'usuaris pues, ens trauria aquesta taula. Vaig a posar més temps, perquè ens fiqui més... Vale. I aquí pues, ens diu els usuaris nous que ha tingut l'orgànic, que bueno, com vam veure a la primera sessió, pues, seria el canal orgànic per motors de cerca, el directe, que seria buscant directament Bernadette Badalona, el referral, que seria d'altres pàgines web, i l'orgànic social, que seria de xarxes socials. D'aquesta forma podem veure desglossat quin canal és el que funciona millor, les sessions, el percentatge d'interaccions, el tiempo de interacción medio, el número d'eventos, i aquí podem veure, hòstia, doncs quanta gent ha completat el vídeo durant els últims, no sé quan està posat, 90 dies, doncs bueno, des d'orgànic 7 persones l'han completat. Aquí a conversiones doncs tenim posat vídeo complet, clar, en aquest cas doncs seria això perquè ho he activat ara, per això ara no sortirà res, però bueno, no és retroactiu quan s'activa. Llavors aquí fins i tot pues, es pot veure primera fuente media d'usuario, i aquí els que eren referral es converteixen en la URL que era exactament, que això és una aplicació que té per exemple aquest client i pues, ha vingut directament d'allà per veure realment pues, de quines pàgines web aconseguiu tràfic. Aquí també hi ha una altra opció, que fins i tot es podria posar una dimensió secundària, que es diu, i poder posar país. I aquí pues, ens mostraria Espanya i tal. Realment, aquí el tràfic que li ve, quasi la majoria és d'Espanya. Si veieu altres d'Estats Units i països que tampoc tenen molt a veure amb el negoci o que no estan enfocats cap a aquells països, i és poc volum, normalment el que passa és que són bots que entren a la pàgina web. Llavors aquí en la interacció seria més com les pàgines que visiten, quins eventos fan, i més centrat en això, no tant en els canals. Llavors aquí vistes por título pàgina. Tot això es pot personalitzar i com veieu pues, es pot mirar pues, per exemple, ara està aquí títol de pàgina, però jo vull la URL, doncs, ruta de pàgina, per veure la URL de cada pàgina, perquè així ho identifico millor. Llavors, podem veure tant d'on ve el tràfic i aquí quines conversions es fan segons el tràfic o segons el canal, i per una altra banda també segons la pàgina podem veure tots aquests eventos o quants usuaris, i tota aquesta informació. Veieu que aquí el total ingressos en una configuració més avançada, i si fos un e-commerce, fins i tot es podria valorar si aquella pàgina ha comprat
i posar aquí els ingressos que ha suposat cada pàgina. I això és molt interessant per veure-ho en temps real i que sigui més fàcil. Després, a explorar, trobareu el que és per fer informes personalitzats. Tota aquesta informació que veieu aquí, si ja teniu una idea clara de com voleu crear un informe i quina és la informació que realment voleu, aquí ja podeu configurar el vostre informe, que llavors aquí doncs, podríeu ficar les dates que vulguéssiu i fins i tot posar a comparar amb unes altres dates. Aquí a segmentos seria, ara us ensenyaré, també es poden crear audiències, que espereu que ja que estic ho mirem un moment. Aquí on en administrar tenim les audiències i aquí per defecte ja se't fica tots els usuaris, però tu pots crear una audiència personalitzada amb les condicions que tu vulguis. Doncs mira, vull que el país sigui contiene i sigui Spain. Vale? I aquí ja et crearia una audiència per Espanya. Després, en webs més complexes, també et suggereix usuaris actius recientemente, usuaris que no han comprado nada. I aquestes audiències ajuden molt a les campanyes per poder fer, com vam veure a la primera sessió, reimpactar el retargeting o poder veure quines són les audiències que més compren o com podem actuar davant d'elles. Llavors, tornant una mica als informes, que estan aquí, aquí li podem posar el nom, per cert. I els segmentos, us ho deia, perquè aquí es poden, si tu has creat segmentos per usuaris o per eventos o per sessions o altres per defecte que té, aquí ho pots fer informes a partir d'aquestes audiències. També una cosa que té això ve tot per defecte, que està molt bé. Aquesta nova versió de Google Analytics és molt més avançada. I també, en el cas de tenir una pàgina web amb moltíssimes dades, fins i tot et pot fer prediccions. Possibles compradors en els pròxims 7 dies. Com veieu, doncs no és apte per a usar-se perquè no té el suficient tràfic i hauria de tenir moltíssim. Llavors, aquí a Dimensiones podeu veure totes les opcions que teniu. Però bueno, podria ficar fins i tot país i pues mira, vull veure canales i alhora pues, també vull veure ruta de pàgina i classe de pantalla. Les importo totes i de mètriques, pues mira, vull veure tots els usuaris. Usuarios nuevos, total de usuarios y yo que sé si... Bueno, de moment aquests i els importo. Llavors, jo aquí tinc diferents visualitzacions. Per exemple, si li fiqués una anilla i digués, mira, a desgloses vull el país i a valores vull total usuaris, doncs ja em faria un gràfic ràpid. Que ho vull per línies, pues seria una mica raro perquè en aquestes dades pues, no queda bé. Però, per exemple, per barres pues, ja quedaria millor. Que vull una taula simplement per veure les dades, però com jo les vull ordenar, pues, fiquem una taula i aquí pues, decideixo que a columnes pues, ficar un grup de canales. I ara no sé per què em dóna error. Fem al revés, grup de canales. Perquè crec que aquesta mètrica no és. Aquesta seria canales. Seria grupo de canales predeterminado del usuario. Primer grupo. I a columnes ja seria primer grupo. A valores total usuarios. I a files li podem posar el país. I ja doncs, ens fa la taula amb els diferents valors. Que per exemple volem veure ja desglosat, pues mira, els eventos, pues anem a posar nombre de l'evento i els usuaris.
Llavors aquí podem posar nombre de l'evento, però que la fila sigui primer canal i que aquí sigui total usuaris. Llavors ja em diu que segons el canal, quins eventos ha fet cada usuari. Vale. Llavors, el posicionament orgànic que entra aquí Google Search Console és una eina de mesurament gratuïta de Google que proporciona informació sobre el posicionament orgànic d'una pàgina web per saber quines són les paraules, pàgines que s'estan posicionant. Aquí també veurem un vídeo. No hi haurà comparació perquè és molt nova la pàgina web. Però, per exemple, a veure si fiquem els últims 28 dies i els últims 28. I comparar amb els últims 28. Aquesta eina últimament va molt lenta i per això he d'anar recarregant Ai, tota la... m'estan dient que no s'escolta. És correcte? No, s'hauria d'escoltar. Pues ho mirarem des d'aquí, llavors. Vale. Tu l'eina Google Search Console, que com vam veure i hem vist en aquesta sessió, és l'eina per mesurar el posicionament orgànic d'una pàgina web dins de Google. I en aquest cas és d'un client on t'apareix el client i les cerques perquè es veu la marca per confidencialitat. Però bueno, és perquè veieu una mica les mètriques que es poden veure amb aquesta plataforma. Aquí ja veiem que ja pots filtrar entre tipus de búsqueda, web, imatge, vídeo, notícies, però bueno, ho mirarem tot per web i la fetge podem ficar els últims 3 mesos o els últims 6 i comparar amb els últims 10. En aquest cas, per exemple, no hi haurà comparació perquè és molt nova la pàgina web. Però, per exemple, a veure si fiquem els últims 28 dies i els últims 28. Ai, i comparar amb els últims 28. Aquesta eina últimament va molt lenta i per això he d'anar recarregant tota l'estona. Si la utilitzeu, no us espanteu, que no sé per què últimament funciona així. Llavors, fins i tot aquí es poden fer comparatives i veure... Doncs mira, els últims 28 dies ha aconseguit més clics orgànics perquè ha aparegut a més cerques i el CTR ha millorat i la posició també ha millorat, la posició mitja. Aquestes serien unes dades superficials de tot el que es pot veure en el posicionament. La gràcia seria desengranar tota aquesta informació i analitzar... Vaig a treure la comparativa, que potser lia una mica... Filtrar l'última sexta i ja estaria. A veure si entra la comparativa. Vale, ja m'ho he tret. I aquí baix, el que passa que ho taparé, podem veure les consultes que hi ha hagut. I per cada consulta, veure els clics, les impressions i el CTR i la posició en la que estem. Clar, aquí l'important és veure, pues mira, la marca, de paraules de marca, sí que estic posicionat, però, per exemple, si fos una gestoria i fos comptabilitat a Andorra i sortís la posició 10 aquí, doncs, hauria de veure com posicionar millor aquesta paraula a través d'estratègies de posicionament orgànic. Llavors, la gràcia també és fer seguiment de totes aquestes estadístiques per anar a veure com milloren. Aquí tenim les consultes, les pàgines... els països pels quals se'ls visita, els dispositius, com apareixem a les cerques, que en aquest cas no ens dona dades, i, bueno, i aquí una estadística per dates. Tot això us ho podeu descarregar exportant aquí i en el format que vulgueu, hoja de càlcul de Google, Excel o CSV. També una cosa important que té... aquesta eina és que podeu veure les pàgines que teniu indexades i les que no, perquè a vegades pot haver pàgines amb errors, com per exemple pàgina con redirecció. Aquesta pàgina web perquè té moltes poques pàgines, però aquí fins i tot pot sortir pàgines amb error 404, que seria quan
no hi ha res a la pàgina i ha deixat d'existir. Llavors, és important que anem veient si tenim errors d'aquests, a veure com solucionar-los. I aquí seria, bueno, doncs que investiguéssiu, miréssiu què es pot mirar, cap aquí, cap allà, espera, en el rendimiento, que poguéssiu mirar, vale, aquestes consultes, aquesta pàgina m'ha generat quines consultes, doncs, per exemple, aquestes. I llavors és important que ho aneu investigant. I Google Ads és una plataforma de publicitat en línia de Google que permet als anunciants mostrar anuncis pagats als usuaris de Google que realitzen cerques rellevants, o sigui, seria una eina per fer anuncis de pagament. I aquí també us ensenyo com és per dins. Aquí ara mateix ho posaré borrós perquè sortiran informació, però ho faré des de la nostra pròpia compte. I aquí seria com es veu l'eina per dins. Ara mateix no s'estan publicant anuncis, però bueno, veurem unes quantes coses i com crear una campanya. Aquí ja directament ens llença una taula amb diferents estadístiques, que serien els clics generals, les impressions, el cost mig i el cost que està tenint les nostres campanyes. Però, clar, la gràcia és que ho veiem per campanyes. Aquí tenim moltes opcions que és molt interessant que explorem per veure totes les opcions que tenim. Llavors, aquí ficaré més data perquè surti. Però bueno, aquí a les campanyes, ara perquè només en tenim una, però sortirien totes les campanyes i podríem veure les diferents estadístiques, les mètriques que ha tingut aquesta campanya. Aquí a columnes li podríem posar pues, altres nivell de qualitat, però nivell d'optimització, crec que ja està posat. Columnes recomendades. Quota d'impressions, bueno, mètriques bastant avançades, perquè bueno, Google Ads és una eina que jo recomano que si l'heu de tocar sigui amb un expert que us sàpiga optimitzar bé les campanyes. Llavors, aquí veuríem les impressions que ha tingut aquesta campanya, de tots els cops que ha aparegut a la cerca, el CTR que ha tingut, el cost, els clics i el coste medio. Coste medio, que aquí a columnes també podríem posar, per exemple, el CPM. El CPM no, però el CPA objectiu sí que el podríem posar. Però en aquest cas, com no tenim conversions, perquè aquí a columnes també podríem ficar les conversions, no ens sortirà res. Però bueno, perquè veieu una mica tot el que es pot mirar. I dins de la campanya està els grups d'anuncis, que és el que vam veure a l'anterior diapositiva, bueno, a l'anterior sessió, que aquí és com que es desglosa segons la temàtica dins d'una mateixa campanya. I aquí es posen les paraules clau que volem pujar per elles. Llavors, a partir d'aquí també es creen términos de búsqueda, termes de cerca, que hem d'anar revisant perquè a partir d'aquestes paraules clau es generen termes de cerca que poden ser contraproduents, com per exemple que estiguem en màrqueting digital a Medellín, doncs no, només estem a Andorra i llavors l'hem d'anar traient i anar traient aquestes paraules. Llavors, com us deia l'altre dia, també per cercar aquestes paraules, aquest té una eina que es diu planificador de paraules clave, que aquí pots descobrir, segons l'idioma que li posis i el territori on estàs, que aquí li podem ficar Andorra i també li podem posar Espanya,
Pues, per exemple, crear empresa a Andorra, quantes cerques i quantes idees ens dona a partir d'aquesta paraula clau. Aquí, per exemple, ja ens està dient que crear empresa en Andorra, el promig de cerques mensuals és de 100 a 1.000. Normalment deu ser més de 100. I després aquí et dona més idees de, a partir d'aquesta paraula, com creu que els usuaris poden buscar. Pues en comptes de crear, pues abrir empreses en Andorra, muntar empreses en Andorra i totes les variacions, constituir empresa en Andorra, requisitos per a constituir, i ens pot donar una idea de què és el que els interessa realment als usuaris. Aquí fins i tot podem treure marques, que en aquest cas no hi ha, però per exemple, esquiar en Andorra. Pues aquí et dona unes altres idees i aquí pots filtrar, pues mira, és que jo la marca Logitravel, Estiver, Caldea, no la vull, llavors pots anar filtrant per aquestes paraules i veure quines són les que realment t'interessen. Aquí seria una mitja de la puja del cost per clic més baixa que podries tenir i aquí seria la més alta per poder fer càlculs de quines són les paraules que t'interessen i quin cost tindrien aquestes paraules. Després aquí teniu per també posar audiències que es poden importar des de Google Analytics i que es creen algunes per defecte i que fins i tot podeu crear audiències de persones visitantes de la pàgina web o, per exemple, segmentos personalitzats, pues fer nombre del segmento, pues paraules clau, esquiar, i mostrar als usuaris que hagin fet les cerques d'esquiar a Andorra. O, per exemple, usuaris que naveguen per granvalira.com. Llavors, podeu crear audiències per les campanyes display anar més enfocats. Guardar. I aquí a les conversions, ara perquè aquí crec que no hi ha cap conversió, però es poden mesurar des del teu lloc web les trucades o importar-les des de Google Analytics. Llavors, al crear una campanya, que és el que vam veure en una de les diapositives, aquí pots crear una campanya i el que primer et pregunta és quin objectiu tens exactament, si vendes, clients potencials, tràfic al lloc web, doncs en aquest cas fiquem tràfic al lloc web, i llavors quin tipus de campanya. Heu de tenir molt clar quin és el vostre objectiu i què comporta cada campanya, perquè per exemple les de cerca serien només per paraules clau, les de màxim rendiment seria paraules clau i també display, la de display només seria per campanyes de banners, la de shopping per productes, la de vídeo pues, per YouTube i la de generació de demanda que és nova, que és com un mix entre màxim rendiment i display. Llavors, en aquest cas vull fer de cerca, aquí hauríem de ficar el lloc web que, on ens volem dirigir, i aquí pues, posar-li el nom. Pues aquí, sí, vista d'una pàgina. Aquí perquè no tenim conversions, llavors sortirien moltes més. Aquí ens pregunten què queremos centrar-nos. Pues volem centrar-nos en els clics i podem definir un cost per clic màxim que volem pagar. Pues jo no vull pagar més de 2 euros per al clic. Clar, això també dependrà de la puja. Si la puja és més alta de 2 euros, és igual que li posis tu un límit, que llavors no, la campanya no t'arrencarà. Llavors aquí et pregunta què vols aparèixer, només per la red de búsqueda o per la red de display? Jo us recomano que si són de cerca, treure aquesta opció. Pot haver alguna excepció que sí que sigui important tenir aquesta xarxa, però si ens centrem en cerca, que seria les cerques tal qual així, jo us recomanaria només tenir cerques. Llavors, aquí poder ficar les ubicacions, els idiomes en els que els usuaris parlen, perquè si són campanyes doncs en espanyol i català, que només siguin aquestes,
I llavors ja podem anar a la següent. Les paraules clau per les quals volem aparèixer, doncs màrqueting digital. I aquí crearíem l'anunci, agència de màrqueting digital. Agency, els millors en posicionament. I aquí té diverses cosetes per poder posar. Després el pressupost em diu que fiqui 450 euros diaris, o òbviament no, i si és Andorra no crec que calgués, com a molt 20 diaris o 50, jo crec que encara és que no els gastaria igualment, segons les cerques. Ara perquè m'està fent unes previsions que m'està agafant sense sentit. I bueno, ja quedaria revisar. Aquí doncs, em fa mirar, però bueno, quedaria ficar la campanya. Llavors, tornem enrere, perquè veieu, nova campanya, consideració de marca. Clar, aquí ja us dona l'opció quina seria la consideració de marca. Aquí si fiqueu sin específico us mostra totes. Llavors la display, perquè veieu una mica. Seria el mateix el que els anuncis. Pues seria per posar títols, imatges i tal. I la segmentació, pues aquí podríem afegir segmentació, com és les paraules clau, que és el que hem vist abans, i moltes altres que serien importants a posar. I bueno, aquí heu de tenir molt de control i ja sembla fàcil si ho fas automàtic, però hi ha moltes coses que s'han de tenir en compte, com per exemple les ubicacions, la programació d'anuncis que pots ficar-la a diferents hores, les audiències que tenir, les paraules clau, ara aquí no surt, però bueno, també els dispositius, hi ha també la seva part d'informes, que ara m'ho han canviat de lloc, i és aquí estadístiques i informes, de crear un informe personalitzat i moltes opcions bastant avançades que si voleu fer servir xarxes socials, que seria Meta, Facebook i Instagram. És una plataforma de publicitat en línia que permet als anunciants mostrar anuncis pagats. Aquí també veurem un vídeo extern. Ara estaríem a la part de Meta, que seria Facebook i Instagram. Llavors us tornaré a posar l'exemple de Bertran el Badalona. I aquí us posaré la URL a la presentació, és el business.facebook.com, que antigament era el Creator Studio. Des d'aquí es pot controlar tot el que és el perfil de Facebook i Instagram d'una marca. L'important és que estiguin ben vinculades perquè puguem tenir un control total. Llavors, des d'aquí es poden crear publicacions, crear reels, crear històries, i la gràcia és que quan tu crees una publicació, aquí afegeixes on vols publicar-la, Facebook o Instagram, i és que ara opcions de programació, que ara m'ho han canviat, ara està aquí, l'actives i tu pots programar a l'hora que vulguis. Això tant amb una publicació com en una història, també seria opcions de programació, programar, i d'aquesta manera, com el que parlàvem l'altre dia, podeu programar contingut perquè vagi sortint. Llavors, aquí intentaré que no surti cap dada, però bueno, veureu les notificacions de les dues xarxes socials, després el planificador. Ara mateix perquè no hi ha cap publicació programada, però bueno, l'has hagut. Bueno, sí, demà sí que hi ha una publicació programada, i des d'aquí es pot controlar tot el que és aquestes publicacions. Ah, no, veus, no està programada, si no sortiria així. Si vols veure el calendari
i llavors has de moure d'una a l'altra, pots anar arrastrant, ara perquè no tenim cap activa, però es pot anar canviant i fins i tot pues, apretar el dia i fer-ho des d'aquí. Aquí podeu tenir-ho per setmana o mes, que abans ho he posat per mes, i fins i tot ho podeu desglossar per història, reel, anunci. Llavors, aquí en el contingut us sortiran les publicacions que ja estan fetes i el que parlàvem l'altre dia, que seria el botó de promocionar, que també surt aquí, que és l'opció més fàcil, no és dolenta, però li falten opcions que podria tenir la campanya que ara us ensenyaré. Llavors, aquí a promocionar, tu li pots donar. I llavors pots marcar l'objectiu, que pot ser automàtic, o mires qui vull rebre més missatges, aconseguir més interaccions, rebre més trucades. I quin botó voleu tenir, segons si això perquè es fica un telèfon, perquè és llamar, però amb més informació seria una URL que podria ser aquesta. L'audiència, aquí us fica Audience Advantage, que és com audiència automàtic, però podeu crear la vostra, que bueno, crear nuevo, pues, podríeu ficar quina edat voleu, quin lloc i quins interessos. I aquí podríeu ficar fins quina data o quants dies voleu aquesta promoció i quin pressupost és el que teniu. Aquí també les ubicacions d'Advantage es poden deseleccionar i dir, mira, és que jo només vull que surti a Facebook, ho trec a Instagram i al Messenger, i això segons les vostres, bueno, la vostra finalitat amb la campanya. Llavors aquí veieu les publicades, també hi ha les programades, que ara mateix no hi ha cap, les borradores, i tot això, aquí podeu veure el feed i quadrícula, i és una eina molt bona. Després, aquí teniu estadístiques. On? Ai. Ai, vale. Aquí, perdoneu, ho he tret perquè Diu sortia quin dades alcance de Facebook has sensibles. tingut, quin alcance d'Instagram i quin alcance pagado. Aquí, una mica, veure diàriament l'evolutiu. Quines me gustes de la pàgina de Facebook has tingut, seguidors. I aquí podeu anar observant. Pues aquí et fa un alcance diari. Les visites de la pàgina de Facebook o del perfil d'Instagram. I et fa una comparativa envers a l'any anterior, els me gustes, els seguidors i les tendències publicitàries. Aquí les audiències doncs, podeu veure dels seguidors que hi ha, doncs, que la majoria doncs, en aquesta compte són dones i quina edat són les que tenen a Facebook. Són més grans, a Instagram està una mica més actiu, quines són les ciutats principals, clar, aquí ciutats, sí, seria això, i els països. Llavors aquí també teniu una eina que us pot ajudar, que és comparativa amb empreses, sobretot a Facebook i també es pot a Instagram, que per exemple, no sé, en aquest cas perquè no té res a veure, però comparar-nos amb la pàgina de Facebook, d'Instagram, de Pato i la de Berranel, llavors podem anar seguint, pues, canvis en los seguidors d'Instagram. Pues, han pujat 3 aquests últims 28 dies i a Pato només ha pujat un. Contenido publicado, pues, han sigut 14 publicacions i tant ho pots fer a Instagram com a Facebook. I això t'ajudarà molt a veure la competència. Després, el contenido, que està aquí, doncs podem veure les publicacions de Facebook, història de Facebook, publicacions d'Instagram, històries.
aquí és important desglosar, perquè no és el mateix doncs, les publicacions que les històries, i s'ha de veure què és el que és millor. Aquí et fa la comparativa de 90 dies, amb els enllaços, les imatges, la interacció que han tingut, publicacions a Instagram. Doncs també et diu que els 90 dies anteriors havies fet menys, ara has tingut més, que has penjat tantes imatges, tants vídeos, les històries hi ha hagut una miqueta més. I aquí el contingut. Doncs pots veure per publicació les estadístiques que ha tingut, l'alcance, els me gustes, si has tingut stickers, quins toques ha tingut, els clics de els enllaços, els comentaris, els cops que s'ha compartit, impressions, reaccions i me gustes. I bueno, aquestes columnes us les podeu personalitzar i fins i tot ordenar segons us convingui. Aquí també li posen molta importància al vídeo i li fan un apartat per veure el rendiment. I fins i tot tu desglossa per orgànic i pagat els minuts reproduïts de vídeo durant aquest any. És important aquestes estadístiques per veure quin és el contingut que funciona millor dins les vostres xarxes socials i quin és el que us genera més engagement. Vale, aquesta seria la primera part on es toca realment el Creator Studio i en aquesta seria més els anuncis. Part del que és el Meta Ads, estaria bé doncs, tenir consciència de totes les opcions que podeu veure aquí. Fins i tot aquí podeu veure els anuncis, l'importe gastado, i aquesta seria una mica els anuncis que hem dit del botó de promocionar. Quina és l'opció més avançada? Doncs aquí teniu moltes altres opcions i hauríeu d'anar a administrador d'anuncis, que seria el que vam veure a la primera classe que us vaig tapar, adsmanager.facebook.com. I aquí és on veuríem les campanyes. Llavors, aquí per crear una campanya és molt més complexa i tenen altres factors, com pot ser les audiències, que són molt més avançades. Llavors farem una mini prova de campanya perquè veieu com és per dins. Aquí ja et dona altres opcions, com pot ser els clients potencials, les ventes, que ho vaig posar a la primera diapositiva, i per exemple, amb clients potencials, podem continuar, aquí et diu, m'ho deixes fer de recomendacions o fem un manual? A recomendacions, si no sou gaire experts, doncs podríeu posar-ho així i així ja es creen opcions més avançades sense que ho hagueu de pensar tot, però bueno, si voleu anar més enllà o sou més experts digitals, seria una campanya manual. Llavors, aquí tenim la campanya, el grup d'anuncis i l'anunci en si. La campanya seria, per exemple, prova clients potencials. Què vol dir clients potencials? Que aconseguirem leads, que són formularis, però ho veureu. En aquesta part, si per exemple fos un anunci de buscar feina o altres que siguin d'aquests temes, ho hauríem d'apretar. Per exemple, el d'empleo el que et fa és que no puguis, primer que et diu quin país estàs buscant empleo, bueno, treball, i et treu opcions com és la segmentació d'audiència perquè no ho puguis segmentar. Bueno, coses que tenen la llei. Què ha passat? Que ara no sé com treure-ho.
Bueno, anem a crear una altra, perquè ara, al posar aquesta opció, no sabia com treure-ho. Prova clients potencials 2. Vale. Llavors, el tipus de compra que volem fer és de subhasta i l'objectiu és de clients potencials, que ja ho hem escollit. Això del test AB és el que vam veure a la primera sessió, que seria fer dos anuncis diferents i a veure quin seria el que funciona millor. El pressupost de la campanya Advantage es refereix a coses automatitzades d'intel·ligència artificial de Meta perquè et distribueixi el pressupost com vulgui. Jo, de moment, no l'estic activant. Llavors ja passem a Siguiente, que seria el grup d'anuncis. Grup d'anuncis, prova. Clients. Aquí la conversió, quina seria? Pues en aquest cas, nosaltres volem formularis instantanis. Hem d'escollir la pàgina de Facebook a la que volem. Aquí ens fa acceptar els términos y condiciones per poder fer aquesta pàgina. I l'objectiu del rendiment és maximitzar el número de clients potencials o maximitzar el número de conversions de clients. Això us heu de mirar per veure què és el que us interessa més. El contenido dinámico proporciona elementos com imatges que es generen automàticament, pues en aquest cas no és el que vull. Aquí podeu fer un pressupost diari o total, que per exemple l'altra opció no us deixa. Per exemple, total, pues mira, jo em vull gastar 100 euros fins a finals d'aquest o fins al 13 de desembre. Molt de compte amb la data, perquè m'ha passat molts cops que sense voler et posa per defecte el següent mes i sense voler pues, ho poses. Molt de compte i també molt de compte amb les hores. Ara, el control és d'audiència. Se't posa per defecte Audiència Advantage, que és com posar-la automàtica, però jo canvio a Audiència Originales, de moment. I aquí podem tenir audiències guardades. Aquí el que us deia és que hi ha audiències similares, que en aquest cas no sortirà cap, però jo, per exemple, aquí, a les audiències, jo podria crear una audiència personalitzada, que agafés orígenes, cuenta d'Instagram, per exemple, i totes les persones que han entrenat, ara, ho he tret posaré perquè burros perquè acaba de sortir una altra data sensible. Ara ja està. A l'origen posaré Belgranel, que totes les persones que han interactuat con esta cuenta professional o que han empezado a seguir esta cuenta, el que m'interessa, per exemple, seria excloure els seguidors. Per exemple, aquí, seguidors, Belgranel. Perquè és una promoció que jo pues, no sé per què, però no vull que ho vegin els meus seguidors. Llavors, aquí li donaré refresh perquè s'actualitzi aquesta nova audiència. Llavors, tornem a les audiències. I aquí li puc donar excluir. I què vols excluir? Seguidors Belgranel. I ja, ara mateix no està disponible perquè l'acabo de crear i necessita uns dies per poder omplir-se, però ja tinc una segmentació que volia fer més avançada. Llavors aquí podria ficar pues, jabones naturals. Bueno, en aquest cas, zero waste. Ara no, natural. Producte natural. Per exemple, fica aquesta. I aquí a les ubicacions, que també s'ha ficat Advantage, podeu controlar les ubicacions, ubicacions manuals, i el mateix d'abans podem dir-li no vull que es mostri a Facebook, només vull a Instagram. I següent. Bueno, aquí ens avisa que he posat un pressupost superalt quan en aquesta compte quasi mai es posa pressupost. Llavors, aquí tens l'opció de crear anunci, o usar publicación existente. En aquest cas, com hem agafat lo dels clients potencials, només podem crear l'anunci. Aquí penjaríem
doncs, la nostra imatge i el text, els títols, la llamada d'acció, que per exemple, si és una oferta, obtenir oferta, i el destino hauríem de crear un formulari. Un formulari on, hola, contacta-nos. Bueno, contacta-nos. Contacta-nos. I aquí les preguntes que li volem fer. Aquí hi ha configuració, el problema és que no està en català, l'hauríem de posar en espanyol. I en el contingut, pues, vull preguntar, añadir categoria, pues, també vull datos de contactes o el número de telèfon. Aquí, molt important, ficar la política de privacitat de la vostra pàgina web. I quan hagi acabat d'omplir, gràcies, i ficar la nostra pàgina web. Llavors ja crees un formulari i a partir d'aquí ja els usuaris et poden enviar aquest formulari i els sortirà el teu anunci. Aquí us sortirà també com sortirà la vista prèvia. A veure si puc ficar... que veieu una mica com es veu, i ja podria crear la campanya pública. Que no és de clients potencials, que vull que el reconeixement hi surti a tot arreu, pues aquí, el canvio, i aquí, a crear anuncio, ja puc usar publicació existent i seleccionar la publicació que m'interessa promocionar, que seria aquesta. Canviar publicació, que pots escollir entre Facebook i Instagram. Després, ja quan tingués creada aquesta campanya, a partir d'aquí podem veure, ficant filtres, el coste por resultado, l'alcance... aquí podem ficar moltes més columnes, que per exemple... la freqüència que us he ensenyat abans. Ara aquí no em surt per entrega. Bueno, ara no trobaré freqüència. No, perquè seria aquí, en aquesta, la freqüència. Que aquí us mostraria, doncs, s'ha mostrat aquest anunci a una mitja de cops per persona a 1,23, que és correcte, perquè a vegades si aquí posa número 6, o sigui un 6, i ja se li ha mostrat a una mateixa persona 6 vegades, doncs potser és contraproduent per al nostre anunci. Aquí hi ha informes, podeu crear el vostre propi informe. I seria una mica similar a, com hem vist, però visualment una mica diferent. Aquí podríem escollir tendència barra taula dinàmica i posar quines són les coses que volem veure d'aquestes campanyes. I hi ha moltes més mètriques que a la manera del botó de promocionar. TikTok, que tots el coneixem, i podem veure el meu perfil personal de TikTok. Perquè, bueno, vaig penjar uns vídeos i perquè no tenia per ensenyar-vos. Aquest és un vídeo que vaig penjar. Llavors, perquè veieu, aquí a TikTok hi ha el botó d'estadístiques que seria molt interessant veure. Perquè aquí a les estadístiques et diu quants ens has reproduït, quants me gustes hem tingut, quants comentaris, quantes persones ens han compartit, quantes persones han guardat la nostra publicació, el temps de reproducció total, és a dir, 20, de totes les persones que ho han vist, en total han sigut 22 hores de reproducció, mitja de temps de visualització, que serien, doncs, 19 segons, és a dir, molt poques persones, doncs, si el vídeo crec que dura, mira, aquí ho posa, 66 segons, doncs la mitjana ho ha vist 20 segons,
El gent que ha vist el vídeo complet, que és el 8%, els nous seguidors que ha aconseguit gràcies a aquest vídeo. I aquí, que és una gràfica molt important, és fins on ha arribat l'usuari, ha anat caient a visualització del vídeo. Aquí seria, sí. Aquí, no, seria la participació, a la retenció, que hem vist abans. Aquí a la retenció veiem que, bueno, doncs aquí comença el 100, això seria com un funnel de conversió, un embut. Aquí comença el 100% i com va caient i com al final el 9% dels usuaris que ha vist és el que ha acabat veient el vídeo. Llavors, aquí, doncs, a quins llocs se'ns ha mostrat per a ti o buscar-ho perfil personal. Aquí una mica els espectadors i l'edat que tenen i les ubicacions principals on s'ha vist el vídeo. Això és una mica perquè... Bueno, moltes gràcies a tots per l'atenció i ens veiem a la següent sessió.